La compravenda de pisos continua en la seva línia ascendent i en els primers 6 mesos de l'any ha crescut un 34% respecte a l'any passat. Les dades es confirmen pel que fa al mes de juny i la recuperació del sector és molt més evident a Catalunya que no pas a l'Estat. El mercat català s'ha activat abans que l'espanyol i durant el 2010 s'han completat el triple d'operacions que la mitjana estatal. En total, durant el mes de juny es van vendre més de 4.600 habitatges al Principat, més de la meitat dels quals de segona mà. El sector, que va tocar fons el 2009, sembla que comença a veure la llum al final del túnel. Tot i això, la venda de pisos encara està lluny de les xifres del 2007, quan es van registrar els percentatges més alts de la bombolla immobiliària. Aleshores es van vendre més del doble de pisos que enguany. Amb la crisi econòmica colpejant durament l'economia espanyola, l'indicador de la compra-venda d'habitatges és una gran notícia, i més tenint en compte que va ser precisament el sector de la construcció el que va acabar d'enfonsar l'economia. Caldrà confirmar aquesta tendència en el que resta d'any i més tenint en compte que el segon semestre és on habitualment es generen més operacions. I no serà per pisos a la venda. L'estoc és tan gran que durant els últims anys ha superat de llarg la demanda, especialment com a conseqüència de la dificultat de les famílies per accedir al crèdit. La construcció de nous pisos s'ha aturat i els especialistes calculen que encara hauran de passar molts mesos perquè els que hi ha actualment a la venda acabin traspassant-se.